Avui, el bar Cristal de la plaça Espanya de Palma tanca definitivament les seves portes després de 62 anys. Al llarg d'aquests anys han estat molts que s'hi han aturat a prendre alguna coseta o fins i tot hi han fet amistat. Avui, molts d'ells no han volgut faltar a la cita, no és així, Àngela? Així és, Victori, ja no només avui, sinó durant tota aquesta setmana, no sé si veus, però avui tothom que ve du el telèfon en marxa per fer-se un bon selfie o una bona fotografia, perquè quan dèiem, avui sí que ja és el darrer dia d'aquest bar Cristal, i han xerrat una mica, i amb en Tolo, i mos contaven que ja no és avui el que vos deien, sinó durant tota aquesta setmana, la gentada que ha anat passant per despedir-se, per donar-se gràcies a tots aquests anys, perquè molta de gent ha format part de la història d'aquest establiment, que ja és mític. Una d'elles que els vull presentar són a Catalina i Antònia. Elles són de l'Aró, però venen cada setmana a Palma. I on se troben aquestes dues senyores? En el Cristal, de la plaça d'Espanya. Vosaltres? Ja venc en el tren i elles ve de... I aquí molt ben. I vos vau conèixer aquí, però, no? No, l'Aró molt sòria. És un punt de trobada, per on dic, no és vera? Molt. Ja molts anys ho fem en Nissa. És que el meu amo i llavors aquí a Nissa, però ara aquí. I què trobeu que s'arrenqui aquest establiment? Perquè no sabem on hem d'anar. Mare meva. És un punt de trobada per moltes famílies, és així o no? Sí, així que nostre, sí. En passar res, ja demanàvem un camarer, com que ells, ja demanàvem, sí. Idò, bueno. Que vagi molt bé, que vos pugueu voltar a seguir trobant, i com bé deien elles, són molts els establiments d'aquí de Palma en aquests darrers anys, els Niza, els Font del Teatre, que han hagut de tancar les seves portes. A partir d'avui també ja passarà a formar part d'aquesta història de Palma el bar Cristal. Aquest és el nostre petit homenatge que li hem volgut fer per recórrer i per mostrar-vos una petita part de la seva història. De les primeres imatges d'aquest local a les d'avui han passat 62 anys. 62 anys que en Tomeu Ramis va agafar el bar Cristal de plaça Espanya per convertir-lo en casa seva i en part imprescindible de la història de ciutat. El meu pare ja venia d'un bar petit on jo hi vaig néixer, vull dir que de cafè en ser un rato llarg. El 55 va venir cap aquí i quan venguérem, el meu pare i ma mare, el meu germà encara no era anat, vam viure 14 anys en el sòtano. Hi havia 4 habitacions, un banyo, una bugaderia, un almacén. I és que des de l'any 55 fins a 3 generacions han servit al capdavant d'aquest negoci i han fet d'aquestes vidrieres la seva finestra al món. Ha canviat jo, ha canviat la gent, inclús ha canviat la manera de beure. Abans se bevia conyac, es beu cervesa, van venir una altra gent més jove perquè a la plaça Espanya només hi havia 4 bars, ara n'hi ha d'haver 20. Faci el dia molt més llarg. Els diumenges a la baixa la gent se reunia aquí per llevar a distribuir-se a les discoteques, a Tito, a Tago Mago, els que es molt veiem aquí, llavors molt veiem allà. Això d'estar davant de les estacions de tren, tota la gent dels pobles baixaven. Tu te'n vas pels pobles i una gent d'una mitjana edat, tothom coneix el Cristal. Qui no ha vingut a beure un xocolata del bar Cristal? No sabia res, el xocolata del Cristal era... Encara es mifa molt perquè també han canviat les truites. I així pren, i així pren. Antes era Noche Buena el boom, Noche Vieja era la gent que sortia dels hotels de sopar i agafaven un cubà libre, una cava o el que fos, i avui no. Avui Noche Buena tancam, que ja per tancar perquè ja no hi ha ningú, i dir Noche Vieja, doncs sí, hi ha més ambientillo, però bueno, tampoc no és el que era abans. Jo sempre dic que els cristals com el Rey en Jaume, que saps de la plaça Espanya. Molta gent ha vengut molt d'anys, ja va estar 4 o 5 anys que desapareix, i va com... compareix amb un bebè, amb dos bebès, però sempre se'n recorden que si han de venir per aquest barri s'aturen el Cristal. I, Mità, què és el que més enyoraràs vosaltres? Què és el que més enyoraràs tu, personalment? Jo el que enyoraré és tot en general, però el dematí quan surt de casa nostra he de sortir i venc aquí. Feies cafè llet, he llegit diari, ara que tens nets, venc i guarda nets en el Cristal. Jo el Cristal és com si fos un dit més.
I així és com comença la nova etapa dels germans Ramis. Ara toca guardar els nets i així, amb la seva alegria, es passar l'enyorança. Però per als clients no hi haurà d'altre berenar o d'altra xocolata com el del Bar Cristal. Una història preciosa d'aquí molt poquet. D'aquí uns minuts hi tornarem en directe amb l'Àngela per escoltar més testimonis d'aquest mític bar.